amb el portal del castell, a la vora més o menys. Aquest és un acte que en certa manera ja es va celebrar l'any passat, però ni nosaltres som els ulls de Clio, ni avui tampoc és Sant Jordi, però malgrat tot us podem assegurar que celebrarem la cultura. Això sí, però, la nostra manera. Per qui no ho sàpigui, nosaltres som Decadència, un podcast que va començar l'any 2021 i que parla sobre música. I que s'ha acabat aquest any. Exacte, parlar bé perquè, en teoria, ja estem retirats i avui estem fent el que en termes tècnics es coneix com a The Last Dance. Aprofito per saludar els meus companys. Marc Casalàliga, com vas? Bon dia, molt bé. La pròrroga, és una mica la pròrroga, no, això? La pròrroga, sí, The Last Dance. Molt bé. Pol Soler, com vas? Molt bé, també. Sí, i avui no estem sols, avui estem acompanyats d'un meravellós públic. Un fort aplaudiment per vosaltres. Ojo, Nèrbits. Veniu a seure. Doncs Donem piruletes. Sí, si us sembla començarem, però abans canviem de música perquè això hem de fer una mica patriòtic, perquè avui, encara que no sigui Sant Jordi, com si ho fos. Com si fos ahir. Els nostres cors sempre ho és. Per tant, escoltem una mica de música de la terra. Oh, fantàstic. Quina sardana és, Pol? Rosa de Sant Jordi. Perquè és Sant Jordi. Molt Clar. bé, molt bé. Doncs va, tornem al tema. Sant Jordi. Això hauria d'anar una mica de llibres, de literatura i potser no tant de música. Bueno, si penseu això no us falta raó, però nosaltres ens hem proposat demostrar-vos que Sant Jordi i la música van de la mà. Per poder relacionar aquests dos conceptes tan propers però alhora tan separats, hem pensat diverses idees, us proposem a veure què fem, vale? Va, idea número 1. Que el Pol portés la seva tenora, ens toqués alguna cosa i vinculéssim la literatura catalana amb la música tradicional catalana. El Pol, però, ens va dir que no. Per què ens vas dir que no, Pol, a portar la tenora? Perquè me la vaig vendre. Sí o no? No, però fot poder 5 anys que no la toco. Però hauria estat bé. Sí, hauria estat molt... Bueno, sí, hauríem rigut molt, és veritat. Molt, però descartat. Per tant, idea número 1, fora. Idea número 2. Demostrar que dos conceptes, per molt allunyats que estiguin, poden tenir relació. La idea seria fer-ho tipus jo, ja que tenim públic. Per tant, per exemple, dos conceptes separats, com poden ser els versos de Josep Pla i els versos de l'Albert Pla, potser no estan tan separats. Juguem a endevinar-ho, va. Ell va dir piscines, ella trampolins, ell va dir planetes, ella va dir quins? Qui ho va dir? Qui ho va escriure? Albert Pla o Josep Pla? Jo aposto per... Tarara. Escolteu el cant de tenor. Vale, perdó. Molt guapo, és molt bonic. Vale, perdó. Quasi com si ho toquessis tu, Pol, això. Sí. La veritat és ell, s'ha gravat. Albert Pla o Josep Pla? Josep Pla. Pol? Doncs va bé. Perquè ara dius que no? Però nosaltres pensàvem que anaves a jugar. Home, clar, m'he buscat un poc la cosa més extrema de cadascun. Era Albert Pla. Següent. Valia la pena néixer per acabar tan malament? Josep Pla o Albert Pla? Josep Pla. Albert Pla encara té recorregut, no? Què? Bueno, ja, a veure, Marc, Depèn, ja se'n va amb el confiarem. broncano, saps? O sigui, ja no té Fa gaire... temps que hi va, Sí, fa molt temps que hi va. Fa molt temps. Tu què dius, Pol? Josep o Albert? Tu què has dit? Jo, Josep, no he dit? Sí. Va, també. Correcte, aquesta Bé. sí. Següent. No m'emprenyeu. És l'única dignitat a què aspiro. Això espero que ho hagi dit el Josep Pla. Jo dic Albert Pla. Josep Pla. Joder. No, és que veieu que conceptes tan diferents Era no molt, estan tan era junts. molt hater. Va, i última. Serà el sol? Serà la calor? O només una momentània insolació? Albert Pla. Això t'ho has inventat tu. No, això és Albert Pla, aquesta també. Per tant, bueno, ja ho hem vist, que hi ha confusió. Per tant, encara que les coses siguin molt diferents, Sant Jordi i la música, realment, tot està bastant unit. Sí. Seguim amb les idees. Idea número 3. No hi ha idea número 3. Cap d'aquestes idees ja no ens en van sortir més, cap ens va convèncer del tot. És per això que el que passi avui serà tota una sorpresa. El que està clar és que si la cosa no surt bé, podeu culpar el Polso perquè no va voler portar la tenora. Les queixes els hi feu amb ell. Per tant, si us sembla, Marc, comencem tu amb aquesta sorpresa de què serà. De què ens parlaràs tu avui? Va. Jo, Pau, prenc el relleu, agafo el guant, com es diria, Sí. i a mi això, se'm va proposar parlar de llibres, música... Bueno, música no se'ns va proposar parlar, però vam dir, hòstia, ja que parlem de música, Sant doncs Jordi, anem a relacionar-ho. I de música encara en sabem, però jo de llibres més aviat, en sé poc. Llavors vaig estar pensant, vaig demanar, vaig fer una mica de recerca i vaig dir, per què renunciar a algunes coses si podem tenir-les totes? Llavors parlarem de llibres, roses i música, com a excusa, potser no directament, però sí que serà una mica el leitmotiv. Llavors començarem, primera cançó, David, si vols anar-la posant. Parlarem de llibres i música, concretament d'un llibre que té la música com a eix principal
no sé si us sona aquesta melodia que sona. Es diu Daisy Jones and the Six, és un llibre que també s'ha fet sèrie a Amazon Prime, i m'agrada molt perquè és un llibre que està inspirat en música, però música dels anys 70, la bona. No allò de, hòstia, Aitana, vull cantar una cançó, no, merda això. Música bona dels anys 70, a Amèrica, vull dir, tot el que està bé. I la idea, una mica l'argument de... Promocionar la cultura catalana, Marc? Molt bé. Ja hi arribarem, ja hi arribarem. Això has de començar des de baix, no pots començar a dalt perquè si no, després no pots escalar més. Doncs això, es diu Daisy Jones and the Six i va d'una banda, que es deien The Six, perquè no eren 6, eren 5 més un acompanyant, però van dir, la fiquem a dins també. I llavors va entrar a la seva vida Daisy Jones, que és una persona molt egocèntrica, amb certs problemes personals, direm així. I què passa? Es podien haver dit de Seven, no? Dius, hòstia, som un mes, anem a dir-nos de Seven. Nosaltres ens diem la quinta i no som 5, I fa temps que ja no som 5. No, això em passa a dir avui, fem 10 anys. Hòstia, jo pensava que éreu 5. Quan aneu la quinta? No, anem 12. Bueno, però una cosa. Quan vam començar amb la quinta, no érem 5 tampoc. Quants érem, Pol? A veure, érem el Tomàs. Sí. Érem el Tomàs al baix. Sí. El Marc a la bateria. Sí. Hi havia el bassó dolent al saxo. Ferran. El bassó bo a la trompeta. Sí. El Guillermo a la guitarra. Sí. El Pol al teclat. Ja anem a 6. Anem a 6. Ojo, ja ens hem Sí, passat. això de quinta no era res. Jo era el foreigner una mica, Tu eres el que tenia permís de turista, perquè vas entrar i vas marxar en una setmana. Sí, exacte. La resta tenim permís de residència, ens hi vam quedar una mica més. Sí, està almenys així. Doncs, això, Daisy Jones and the Six, si us voleu mirar aquesta sèrie o llegir aquest llibre, està molt bé. La música de la banda sonora també la podeu escoltar directament a Spotify. És molt recomanable. Seguim, hem parlat de llibres i música, ara anem a parlar d'un Premi Nobel de Literatura. Ojo, Vargas Llosa. Però, no. També portat al món de la música, home, una mica... S'us acuta alguna idea de... Bueno, segurament el públic algú sabrà, però no ho sé. No sé si sabeu quin Premi Nobel de Literatura ha guanyat algun músic. El Marc Montra... Marc Montra va estar nominat. Corull de Gaubança, ens diria... Sí? El Bob Dylan. El Bob Dylan, correcte. A mi em cau malament, Bob Dylan, ja ho dic ara, així, de primeres. No canta massa bé. Les seves cançons... Ho estàs dient tu, això, Ho estic dient jo, sí, em busco haters jo mateix. No em diuen res, però bueno, li van donar el Premi Nobel de Literatura per haver creat una nova expressió poètica dins la gran tradició de la cançó nord-americana. Bàsicament per fer alguna cosa, per cantar i escriure, tampoc diu massa cosa. I tot i així, al principi no es va pronunciar quan li van donar aquest premi, es veu que va costar molt contactar amb ell, el tio, no sé, deu tenir una agenda molt apretada, però després va dir que sí, que era un honor, que, bueno, tal i qual. Tot i així, el dia de l'entrega de premis no hi va anar. Tenia l'agenda molt apretada. David, si em vols ficar una cançoneta, perquè dius Bob Dylan, potser sí que et ve la de Blowing in the Wind, però a mi m'agrada més aquesta, posat a... que no m'agradi, Like a Rolling Stone, almenys. Everybody! La tenora no, però la veu la portes. Yeah! A mi m'agrada molt com canta, no? Sí. Heu vist el vídeo? Sí, no, és particular, vull dir que no. You and Roger baby to save our land. It's you, another summer day, I wanted you. El que ho cantes tu? Sí, és que ara no em sé la lletra. S'ha entès, no? S'ha entès. És que jo crec, vaja, no sé. Sí, ho heu entès, no ho heu pillat, no? Hem parlat de llibres, hem parlat de literatura en general, anem a parlar de roses, no? També, dia de Sant Jordi. Quin grup famós? Roses, música... Guns N' Roses. Guns N' Roses, correcte. En català, pistoles i roses. És molt guapo, És que la traducció és ben parida. I d'on creieu que ve aquest nom? Com se'ls hi va acudir dir... Diem-nos Guns N' Roses, dicotomia total. Clar, però volem dir la cosa més suau, més bonica, més amorosa i la cosa més de... Ja és com el niño de la hipoteca, no? Que un nen en teoria mai contraurà una hipoteca amb un banc. Aleshores, Guns N' Roses. És una bona comparació. El niño de la hipoteca és el Guns N' Roses espanyol. Més o menys, a nivell de música fan el mateix. No ho sé, no. Doncs no, res d'això. Ve de la unió de dos noms. Vale. Al principi eren dues bandes i quan es van ajuntar van dir, doncs agafem el millor de cada casa i anem a formar Guns N' Roses. La primera banda es deia LA Guns, o sigui Los Angeles Guns. El nom d'un equip de bàsquet? Podria ser perfectament el nom d'un equip de bàsquet del Bronx, però bueno, són de Los Angeles. I l'altre es deia Hollywood Roses. I llavors van dir, doncs anem a juntar, s'haguessin pogut dir LA Hollywood o Hollywood Los Angeles, el que sigui, però van decidir Guns N' Roses. Jo crec que la història els ha jugat una mica a favor, no? I en termes de naming hi van guanyar, clarament. Sí, correcte. I ja per acabar amb aquesta secció,
música, Sant Jordi... A mi el primer que em va venir al cap, sincerament, va ser Palau Sant Jordi. No té res a veure amb la festa, però és l'excusa també per parlar una mica d'aquesta infraestructura. I és que aquest famós recinte de concerts de Barcelona va ser creat quan, Pol? Tu que és d'història? El Palau Sant Jordi. Quan va ser creat? O per les Olimpíades. Correcte, pels Jocs Olímpics. L'any 92 es van fer els Jocs Olímpics i això va crear 2 anys abans. Perquè Barcelona, com sabreu, abans de les Olimpiades, eren carrers de sorra, carros, la gent es dedicava a l'agricultura i la ramaderia, llavors va venir Pasqual Margall i va dir, vinga, Sagrada Família cap amunt. No, a veure, fora bromes. És un dels recintes de música més grans a nivell internacional. Té una capacitat màxima per concerts de 24.000 espectadors, però les ordenances municipals, Ada Colau, tot és culpa seva al final, ho permeten només fins a 18.000 espectadors. Un moment. El Palau Sant Jordi té un aforament màxim de 24.000. Sí. Bueno. A mi això no em quadra, No? O sigui, no sé, us quadra a vosaltres 24.000? Camp Nou gairebé 100.000? Palau Sant Jordi, no estic parlant de l'estadi olímpic, No, ja, Palau Sant Jordi, el que està tancat. Sí, correcte. Sí, el que és un palau, sí. Hòstia, que he dit més. Bueno, perquè... Aquí només n'hi deixem ficar això. Acaba d'explicar. Sí, bueno, què va dir? Sí, què va dir? Això, que fins a 18.000 màxim, perquè, clar, has de ficar més preventius, segurats, tot això, a l'hora de picar, si no, massa gent, agents de seguretat. Llavors, el primer concert que es va celebrar al Sant Jordi va ser el 5 de novembre del 1990 i va tocar... Va, postes, qui va tocar? Qui va inaugurar el Sant Jordi? Sau és una bona opció, tu, Pau? És que, bueno, jo crec que hauria de ser aquesta. No, s'han traït, llavors, direm. S'han traït. O més d'un, es van unir. O això va ser més tard. Un dia es van unir, que sí? Un dia es van unir, però el primer dia no. Ni un ni altre, i va tocar Depeche Mode, una banda de pop rock britànic, així mig... Pues lo coneixen, Aquí el públic es coneix, home, Depeche Mode... Bé. Són aquests, Depeche Mode? No són aquests. No passa res, David, també ens agraden aquests que sonen. I per acabar de fer números, qui va ser el grup que va batre el rècord d'assistència? El David ja ens ha fet una mica de spoiler. Però el rècord nou... 18.400, o sigui, van passar una mica de l'ordenança municipal. Van anar a l'Ajuntament Vallets. Que vigilin, perquè aquestes coses... El gener del 23. 18.000. Oques Gràcies. Oques Gràcies? Oques Gràcies va batre el rècord d'assistència al Palau Sant Jordi. No. Tot i que l'any 1993 algunes... Concert d'Oques Gràcies i vas anar tu, al Palau. El Quirze hi va anar, El Quirze és bon assistent. Ens fas una redacció de 100 paraules sobre com va anar. Sí. Gràcies. Doncs això, Oques Gràcies n'hi va ficar 18.400, tot i que l'any 93 diuen que va venir Prince, el de Parc del Rein i Parc del Rein, ja està, no en té més. N'hi va ficar 24.200, no sé, no ens ho creiem gaire. El concert d'Oques Gràcies van dir que no va estar gaire bé. O tu què n'opines, Quirze? No se sentia bé, No se sentia gaire bé. Bueno. El fan per la tele un dia d'aquests, podeu tornar-lo a mirar per TV3. Que està editat. Escolteu, ja heu anat a veure res allà, vosaltres? Jo, Palau no. Pues no, Estadi Olímpics. És curiós, jo sí. Què heu de veure? No ho hauríeu dit, Jo allà, què hi he de fer? Joan Dausà. Hòstia, ojo, perquè això ho fan, Ho fan allà. Això ho fan, allò dels cotxes que s'enfilen i que tenen aquelles rodes... I què vas anar a veure, ara volem saber. De tractors. I jo hi vaig anar a veure Sopa de Cabra, que diràs, però jo tenia 12 anys, els meus pares els feia molta il·lusió anar-hi i van dir tu també vindràs. Aquell dia era festa major a Solsona i el Barça va perdre 2-3 contra el Real Societat, em sembla. 3-2 contra el Real Societat. Bueno, coses que et queden, no, a la memòria. I després vaig anar a veure aquell concert Volem acollir. Ah, vale. Sí, que va aparèixer el Lluís Llach, perquè cantava, no, però va aparèixer el Lluís Llach. És que s'han fet moltes coses, ara ja no s'han fet moltes coses, sí. Abans s'havien fet aquests concerts per la llibertat, allà Això al Camp Nou es va fer. No? A l'estat, no, al Camp Nou, allà amb unes escales cap al cel. Bueno, sí, és veritat. Bueno. Ja estaria, això seria tot una mica aquest inici de secció. Ah, molt bé. Ja estàs, tu? Jo estic, de moment. I ara tu qual treus la tenora, va. Va, final sí. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el gra. Hòstia, com se la sap. És que si és mestre i mestre, hòstia. Bueno, sabeu quina és aquesta, no? Qui l'ha cantada? Qui l'ha cantada aquesta cançó? Tu, Quirze, no. Poder no havia aparegut. Em serveix molt perquè no sabia de quan es datava. Aleshores, a mi em fa l'efecte que, per tant, 2002, poder, quadraria. Aquesta cançó, bueno, per mi representa Sant Jordi, no?
Anna Sarri i Maria Villaró, companyes de quinta. Abaixa-la una mica, és que ara tinc al cap. Tinc al cap la cançó. Vols anar recantant? Sí. Bueno, ja veieu de què parlo, no? Avui parlaré de cançons de Sant Jordi, bàsicament escrites a Catalunya. Ben fet. N'hi ha una de Forana, però bueno, per presentar un personatge. Anem a la següent. Aquesta no us sonarà segurament, però és molt guapa. Us sona? Molt trista, no? És de la persona catalana segurament amb més visualitzacions a YouTube. Ah, vale. Qui és? Damaris Gelabert. Damaris Gelabert, el tanto. El tanto, Damaris Gelabert. Aquesta cançó es diu el 23 d'abril i l'he posada perquè la vaig descobrir l'altre dia i dic, ja que Òmnium, doncs això, no? Una mica difondre cultura, llengua catalana, carda'ls-hi. Ara ja la sabeu. Ara ja... Fa de mal cantar per nens aquesta, no? A veure, puja-la, David. És que sí, hi ha compassos. Sí, hi ha compassos raros aquí i els nens, a veure, entre nosaltres. Lo seguir que saben no és. No, però Què vol dir això? són esponges. Tu si els ensenyes que lo normal no són 2-4, sinó compassos d'amalgama i pues, se t'ho menjaran. No? Mira, aquest Sant Jordi podem dedicar-nos a anar a tots els certàmens i concerts de Sant Jordi i valorem. Sí, perfecte. És fer un tier list d'alumnes i d'escoles. Guarda't aquest comentari que després em sembla que l'Albert Colell tindrà una cosa a dir a propòsit d'això. Aquesta cançó està inclosa en un àlbum de la Damaris Gelabert del 2004 on hi ha, atenció, surt per primera vegada aquestes 3 cançons que us diré. Hola, hola, benvinguts. Hola, hola, benvinguts. Que sí? Us sona? Si a mi em sona, a vosaltres us sonarà també. A mi no em sona, de dir. Sí que us sona. La tardor que jo conec, no? I m'agrada el Nadal. Aquesta sí. M'agrada el Nadal. És molt guap, és una bona Nadal, no? D'aquestes modernes. Molt bon artista, Damaris Gelabert. Però, i llavors, clar, aquesta cançó, ja comença, allò que li va passar al... Qui va ser? Charles Dickens. L'any passat, o fa 2 anys, algunes editorials van començar a canviar passatges de les obres de Charles Dickens, em sembla. Què dius? I entre molts altres autors, no? Doncs aquí a la Damaris Gelabert comença a fer això, no? La llegenda de Sant Jordi és una llegenda clarament bel·licista, sí. No? Allò, lluitem contra el mal, després ja apareixerà això més. Però clar, aquí la Damaris comença a dir avui 23 d'abril, cada pas se'n val 1000. Doncs arriben a la ciutat un cavaller i un drac, com si fos una cosa tan amistosa que arribés un puto drac que se'n menjarà Bueno, trobo llibres al carrer, roses porta la gent, fades, bruixes i follets, surten i em piquen l'ullet. Vale, està molt bé que divulguem la cultura catalana en català, però tampoc cal passar-nos de hippies, perdó. Bueno, no sé, no? Vull dir, vale. No, sí, endavant. Segueixo. Trobo el drac que s'ha perdut. Llàgrimes porta als ulls i rondines sols per dir, pobre de mi, no sé llegir. Home, ojo, o sigui, no reescrivim... El meu gust tampoc sap llegir, Sí, ha canviat, no? Canviar la cosa. No, que està bé, llibertat poètica i de l'autor i de l'autora i el que vulguis, però potser tampoc ens passem. Aleshores, anem a la tercera cançó. Anem-hi. Pau, et deu sonar, perquè me la vas descobrir tu. La primera primavera, sí. masovera del nostre obligat confinament. Aquesta cançó es diu Un Sant Jordi diferent, del Salva Racero, amb molts autors, molts cantants catalans, escrit el 2020 arran del confinament. I també em vull aturar amb la lletra, perquè estic esparverat. La primera primavera masovera del nostre obligat confinament. Si algú, us dic de debò, si algú sap què vol dir això, és a dir, si algú troba sentit semàntica, la primera primavera masovera del nostre obligat confinament, sí, tu vas posar masovera perquè rima en primavera. Sí, una mica. Van a buscar sinònims de soft català i va dir aquest. Però és que sinònims de què? No, si cas que rimin la primera primavera masovera. Bueno, acollonant. Segueixo. Estem a la primera frase. Sí, no, és que n'hi ha per alquilar silles,
Com aquella donzella, abans que el drac apareguera, li deia amb fermesa al cavaller: dona'm una llança, vèrtex d'esperança, fruit del nostre amor. Diu, bueno, vèrtex d'esperança, jo entenc que part del confinament, vinga va, que segur que sortirem. Passarem junts un Sant Jordi diferent, amb l'anel de la nostra gent, confinats entre quatre parets. Això és cert. A nivell poètic poder no té la potència que desitjaríem, però com que jo no en sé, tampoc criticaré. Junts, sense roses al carrer. Però portes mitja hora Sí, no, però escolteu, he vingut a parlar del meu llibre, jo. Junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent, que avui porta per nom Tot anirà bé. O sigui, aquesta frase, bueno, Déu me'n guard, és que no... I ara sí, ja acabo amb aquesta estrofa, diu, no acabo amb la secció, acabo amb aquesta cançó. Cal confiar i no perdre mai l'esperança. Un nou demà es construeix, sempre amb certa distància des del present, poder-ne ser conscient serà el moment d'actuar ben diferent. No m'he deixat cap paraula. Sí, gramaticalment això no està ben construït, però us ho torno a llegir. Cal confiar i no perdre mai l'esperança. Un nou demà es construeix, sempre a certa distància, des del present, poder-ne ser conscient serà el moment d'actuar ben diferent. Us en recordeu d'aquell moment en què els comunistes es pensaven o ens pensàvem, ja no sé què soc, que després de la pandèmia tot seria diferent? Us en recordeu? Perquè va arribar a ser així, això. Ha canviat res? No, ha anat tot a pitjor. Bueno, va, seguim. És que m'estic fotent nerviós. Següent cançó, va. Abans he anat a esmorzar les cadenes i hem cantat tots plegats amb això. Aquesta cançó es diu Fier Chevalier, que és una... Fier Chevalier. Què vol dir? Cavaller orgullós, sí, algo així, o fier, és això, no? Bueno. Aleshores, aquesta cançó em serveix per explicar la figura. Hem vingut a parlar de Sant Jordi i de les cançons que s'han composat al seu voltant, no? Això és una cançó medieval francesa, està clar, medieval, bueno, ja em fa aquest cert aire que ens hem pintat, que implore a Sant Jordi que guardi els soldats de la batalla, no? És a dir, que, escolta, i que si s'han de morir, que es morin assistits per Sant Jordi, també, no? I Sant Jordi qui és? Sant Jordi és una figura històrica, i ara aquí no sabeu si he dit figura històrica o figura ahistòrica. Que no? No. I el cabron passe, sense saludar. Una figura històrica, segurament no va existir, ja està. De finals del segle III, principis del segle IV, que va ser membre, va ser soldat de la guàrdia pretoriana de l'emperador Dioclecià. La guàrdia personal de l'emperador Dioclecià. Qui va ser Dioclecià? Va ser un emperador... És el museu, no, això? On treballa. Sí. Va ser un emperador que es va semar molt contra els cristians. Molt. Va fer la gran persecució i matança dels cristians. Sant Jordi, com que era de la guàrdia pretoriana, se li havia encarregat doncs, també de perseguir persones cristianes. Ell s'hi va negar perquè era cristià i el van torturar. El van partir per la meitat, va ressuscitar. Sí, home. Li van tallar el coll, va ressuscitar. El van cremar, va ressuscitar. El van enverinar, va ressuscitar. I llavors al final el van tornar a degollar i aquella vegada es va morir. I què va canviar de les primeres vegades a l'última? Que estava cansat, ja va dir, mira. Ja prou. Ja en tinc prou. Va, que només me'n falten dues, va. Vinga. Si voleu una cantant a sobre, aneu practicant que igual després... Puja, és molt bonica aquesta. És l'himne oficiós de l'Orfeó. Bueno, és molt bonica. Això és la cançó del principi del Mr. Bean, no? Sí, una mica. No, la cançó del principi del Mr. Bean l'hem cantat amb l'Orfeó també, que és una obra de... Ara no recordo d'aquí, ja us la portaré un dia. Perfecte. La següent temporada. No sé quan. És una cançó de... Està musicada per Francesc Vila sobre uns versos de Salvador Espriu. És una composició del 2003 i parla una mica de la figura de Sant Jordi, però rellegida i revisitada des de Catalunya, no? El patró de Catalunya, que ha d'evitar que ens enfrontem entre germans, no? Vale. Que preservi el català, etc.
Bueno, és una cançó molt maca i també la volia posar com a... Això parla de Sant Jordi, és un dia destacat per l'Anna. I després, l'última que porto, i aquí el tanto, agafeu-vos. Filla meva, el que veuen els meus ulls sembla un miracle. És un miracle. Sí! Sant Jordi! Sí! Molt èpic, no? Preciosa. Sabeu què és això? Hi ha una persona que segur que ho sap. Sabeu què és? Només ho sap el Quirze. Ah, jo també. Tu també? Sí. Què és, a veure? La llegenda de Sant Jordi d'Obeses. Sí senyor, és la llegenda de la Rosa i el Drac, el títol és Més o aquest. menys. D'Obeses, el disc de Monstres i Princeses, que de fet ho pren d'aquesta última obra de 23 minuts. 23, com el dia 23 d'abril. Ah, veus, això no ho havia entès. Jo tampoc, però ho acabo de pensar. Hòstia, fixa-t'hi. Del 2015 i hi ha la veu del Ferran Frauca, que és el rei. Ferran Frauca va fer de Joanot en la versió del 2004 de Maricel. Una veu meravellosa és aquesta. I ara, qui és aquest? Arnau. És meravellós, és una passada. Bueno, m'encanta, com podeu veure. El paper, No podràs ni llegir. destrossat el paper. Perquè ara ja acabo. També hi ha la Gara Roda, que és la princesa Claudolinda. I llavors hi ha un personatge que es diu el Geperut de Montserrat. Està bé. Que és l'Arnau Bordós, el teclista. vale. Sí. I aquesta cançó acaba dient: i no tingueu pressa per contestar. Quin valor tenen el bé i la bellesa si no s'enfronten al mal? Un aplaudiment, sisplau. Bueno, ho havíeu de respondre vosaltres, però aplaudiu. Sí. Com que... Següent secció. Bueno, si algú té la resposta... Sí, no, però... Ara, què? Perquè el Geperut de Montserrat ens planteja això. I ara, sobretot, no tingueu pressa per contestar. Reflexioneu, quan acabi aquest CD, aneu a casa, aneu a dormir i amb el coixí penseu quin valor tenen el bé i la bellesa si no s'enfronten al mal. Es poden fer moltes analogies amb diferents apartats de... Sí. I tu què n'opines? Quina és la teva opinió? No ho sé, com que no ho havia de Comunista. respondre jo, no m'ho he pensat tampoc. Clar, si ens haguessin acompanyat altres podcasts aquí, igual els hi podíem haver demanat. Sí, hòstia, ara que ho dius. Ara que ho dic, Ara que ho dius. Com sabeu, aquí a Solsona, ara mateix s'estan produint 3 podcasts. Què sapiguem? Tot d'homes. Això també és veritat. Lamentable. Llegir, de l'Uri Gilibets i de l'Edu Gené, Els ulls de Clio, amb el Pau Sobirà, l'Albert Colell i el Marc Segués. Doncs justament aquestes persones els hem preguntat, els hem fet una pregunta. A veure. Els hem fet una pregunta, no la reproduiré perquè ja ho esmenta l'Edu i l'Uri en el seu àudio, ja veureu. A veure què ens diuen. Hola, som l'Uri Gilibets i l'Eduard Gené. Hola. I volem respondre a la pregunta que heu fet. Primer de tot ens sap molt greu no ser-hi, però estem molt contents que ho hagueu fet vosaltres. I la pregunta era veure quina cançó d'amor volíem eliminar. Vale. Doncs et passo amb l'expert musical del podcast, que és l'Eduard. Fa bé, A mi m'agradaria eliminar Stand By Me, el clàssic romàntic americà. When the night has come and the moon, tot això, perquè és un temazo, és un temacle, i que no hi sigui, moria què passa amb el planeta Terra si no hi ha aquest temacle al món. Com s'enamoraria la gent, no? Clar, canviaria la civilització occidental totalment si no hi hagués aquesta cançó. És com el My Way i el Sinatra també. Sí, però aquesta la deixem. My Way la deixem. No, avui no. Avui aquesta Stand By Me, si no hi fos, què passaria? Hi hauria un buit informàtic, no? Sí, si en demaneu una altra direm My Way, però com que només és una, Stand By Me. La resposta fàcil era el Boig per tu, però des del podcast som molt fans del Pep Sala. No, el Boig per tu l'ha escrit una intel·ligència artificial, ja ho van dir, no? Que és el Pep Sala, no? Sí. Tenim la teoria que Pep Sala és una intel·ligència artificial dins del cos d'una persona molt guapa, d'altra banda, però... Un barril de cervesa. Això, Stand By Me.
Us desitgem un bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi i... A vosaltres, al Pep Sala. Salut i amor. Salut i amor. Moltes gràcies, llegir, moltes gràcies. Vosaltres què en penseu? Stand By Me? El Marc ha dit, ui, no, ui. Home, Stand By Me, és que tampoc la considero una cançó d'amor així com molt empalagosa. Sí que parla d'això, però jo m'esperava un... M'agrada més My Way que Stand By Me. Home, sí, rodeu. Home, Estan molt versionada Stand By Me, també molt ratllada, no? Potser se l'he canviat la lletra, s'ha fet versions de reggae. Molta ràbia. M'agrada My Way cantat pel Marc Anglerill. És que és millor que cantada pel Frank Sinatra. Amb diferència. Tens el seu disco, te'l fiques, el de Crooner. Sí, el primer ball es diu el disco. El primer que va treure? O el que va reeditar? El primer. El primer ball. Crec que aquesta no hi era. Llavors? Però ja el sentim tot sovint. Sí, exacte. Va molt bé. Aleshores, el Marc Segués estava molt enfeinat, però els altres dos integrants d'Ulls de Clio ens van fer un àudio. Quin silenci dramàtic. Hola, bon dia, gent de Decadència. Aquest és el Pau. Per la pregunta que ens heu fet sobre les cançons d'amor, tampoc sé si us ho respondré gaire bé i potser em repeteixo perquè al final som aquí uns quants homes amb el mateix destí, no? Que és el de dir-vos aquesta cançó d'amor. Llavors, hi ha una cançó que crec que de tant sentir-la en diferents llocs l'he acabat cansant, que és una cançó que va anar a Eurovisió i tot, que és Eres tu, de Mocedades. Crec que aquesta cançó fora bo que s'eliminés almenys durant un temps, no? Ja ha tingut el seu recorregut, ja està, al final és maca, però tampoc tant, no? Que és el que acostuma a passar també amb les cançons d'Eurovisió. Però en fi, jo tampoc en sé gaire més, tot just tinc 19 anys. Res, que us vagi molt bé el programa, aquesta seria la meva resposta i apa, un beso i una flor, tu. Ha colat moltes referències. 3 o 4, sí. El tio diu, només tinc 19 anys, ja tirant d'una referència, em sembla. Però, guaita, és llarg. Eres tu, què? Eres tu? Bueno, eres tu. Reencontre. Tampoc l'he sentit tant. Tampoc reencontre Eurovisió, tots a mirar-ho, Vols dir? Sant Isidre? Sant Isidre, és que això és veritat. Solsona ens va malament, Eurovisió. Ens va malament. Bueno. Escolteu, vosaltres vau veure Improperis? Sabeu què és Improperis? Sí. Aquella obra que es va fer al Carnaval del 2020. Aquesta cançó, Eres tu, era el punt àlgid de la... Hi ha gent que se l'ha vista, al YouTube del Carnaval de Solsona. No, és un tamasso, però sí, que cansa, potser, no? Bueno, tampoc el sento tant, llavors. Tu quin eliminaries, Polso? O quines 2.000 eliminaries? No sé, perquè jo crec que... El Sant Jordi diferent eliminaries tu. Sant Jordi diferent. Bueno, sí, queda clar. Vale, aleshores, com ja heu pogut veure, aquí parlàvem de quines cançons d'amor, si tinguéssiu la capacitat i el poder de fer una apagada general i que ningú recordi una cançó d'amor, quina seria? Aleshores, amb l'Albert Colell vam jugar una mica al joc del telèfon i no ho va acabar d'entendre, però és igual. Bé, hola, bon dia, soc l'Albert dels Ulls de Clio. Albert, l'espanyol. Ja em coneixeu per les meves aparicions espontànies aquí en el vostre podcast. Sí, quina cançó em carregaria? Havia pensat l'himne del Barça, perquè la gent es pensa que és com l'himne del país i no, aquest país ja té un himne i no és l'himne del Barça, però no vull guanyar enemics, així que he pensat una cançó que no sé el nom o no el recordo o el podria haver buscat, però és la típica cançó que t'ensenyen a primària, aquella de Hey ya boy, Wimmawe, perquè és com molt discriminatòria aquesta cançó, perquè rotllo, els que veuen així com mogudets els posen a fer com percussió amb les mans i tal, els que no són mogudets però potser no tenen bona veu o els professors pensen que no tenen bona veu els posen a fer Wimmawe. Llavors les nenes amb bona veu a fer la cançó a la jungla, i és una cançó que jo crec que genera molts traumes, és a dir, que tu estàs allà mirant com fan el repartiment d'arròs i de tasques i que potser el nen és mogudet però té molt bona veu, però com que el nen és mogudet m'envien a fer percussió, i jo crec que aquesta cançó està frustrant moltíssimes carreres musicals a Catalunya, i això, que jo em carregaria aquesta cançó que no recordo el nom, no sé si algú dels presents la sap, però això, apa, que vagi molt bé. Molt bé. Ojo, The Lion Sleeps Tonight. Sí, es diu així, bàsicament, no? En català, el lleó dorm a la nit. Sí. A la jungla, a la immensa jungla. Vale. No? Bueno, no, té tota òbviament la raó no del comença món. així. A més, això, en el nostre cas, vam fer un taller que era una cosa similar, però no amb aquesta cançó, sinó amb Jerónimo.
Hey Jerónimo, say Jerónimo. Saps això? Pues també el mateix, uns percussió, els altres a veu de dalt, de baix, passen endavant, passen enrere, coordinació, bueno, sort que no està gravat. Però jo no recordo fer-ho a música, això. És que igual està parlant d'un trauma seu, Ja, hòstia, un any de diferència, a la pública, tots dos, saps? No sé. Potser vas cantar un altre, no? Que no hi havia percussió, van dir... No ho sé, no me'n recordes. No me'n recordo. Bueno, aquesta està bé. Sí, però aquesta és d'amor. No, és això. És el part que no va entendre. Que no va entendre per l'himne del Barça, que tampoc va pillar. Sí, no, però ell li fot. I mira, així, endavant. Endavant, cap problema. Bueno, això és tot. Feu més podcast i us traurem també per aquí. Exacte, podreu venir l'any que ve, que així anem... Ja ho fareu vosaltres. Anem rotant. Però a veure, ara nosaltres estem parlant molt. M'atreviria a dir que massa. I que hi ha gent que té coses més interessants a dir. A veure. Això és així. A veure. Jo vinc a dir, farem una secció. Sí, el Pol ha parlat de cançons de Sant Jordi. Què podem fer? Doncs farem una cançó de Sant Jordi aquí amb el piano, no sé què, i farem que la gent canti. Però després vam parlar i vam dir, bueno, a veure, ves que coneixent Solsona, som tímids, som caben dintre. Els primers nosaltres, cal que no ho sembli, igual no s'atreviran a cantar. Llavors va dir, a veure, com podem barrejar música, com podem barrejar història i com podem barrejar aquest públic meravellós que avui ens acompanya. Doncs, va dir, fareu una mica de copiada del podcast Llegir. Ja que no hem pogut ser aquí, també els incorporem al nostre programa. El que fan ells és que llegeixen una història i l'Edu Gené els acompanya al piano. Sí. Llavors, ell no ha pogut venir avui, però tenim un piano i tenim aquí dos pianistes experts. I el que farem és... Hem de tocar nosaltres, cabró. Heu de tocar vosaltres. Però fes-ho tu. Jo no, jo faig la secció. Què haureu de tocar? Molt senzill. Jo aquí tinc diversos papers. Ara m'aixecaré amb aquest micro, que és inalàmbric però amb cable, i vindré per aquí a preguntar a la gent. Traurem un d'aquests papers on hi ha el títol d'una llegenda alternativa de Sant Jordi. Vale? Aleshores, a partir d'aquí haureu d'inventar-vos una llegenda amb aquest títol i que el Pol i el Marc us acompanyaran al piano. Per tant, qui comença? El Pol? Vinga, va, Pol. Pol al piano, jo m'aixeco i, si us plau, col·laboreu. Gràcies. Gràcies, Marc. Aplaudeixo jo, així motive. A veure. Estic fred. A veure. Roger de Vins. Tu volies entrevistar també persones. Després ho fem. Vale? A veure, primer de tot, m'he deixat els papers. Clar, és que dic, no són bastant Fittipaldi. A veure. Trien un. Quin vulguis. Ojo el micròfon, Pol? Ara. Què hi posa, Roger? Crec que hi posa el rockero. No. Sí, El rockero i la ballarina... No. Sí, i la ballarina de ballet. Doncs un fort aplaudiment pel Roger de Vins, que es posarà dret i se'ns inventarà una història amb aquest títol, amb acompanyament de Pol Soler al piano. Ostres. Molt bé, Roger. Entenc que el que he de fer és reinventar la història de... Sí, Hi havia una vegada, a Solsona, un rockero que caminava pel carrer Castell. En aquestes, que davant de l'aixeta va trobar una ballarina que venia de ballet, de l'escola de ballet i dansa de Solsona, que anava una mica coixa, i li va dir: ballarina, què et passa a la cama? Ho està fent molt bé! Sí, no? I va dir: la Fina de l'escola de dansa m'ha fet fer un ballet i he caigut a terra. Total, que el roquer va dir: i et portaré a l'hospital, ballarina. I allà a l'hospital hi havia el drac, que no la deixava entrar. I el roquero va treure la seva guitarra i va dir: ara et tocaré una cançó i el drac adormirem i podrem entrar a l'hospital. Total, que bueno, que la ballarina va acabar entrant a l'hospital i la van curar a la cama. Molt bé, no? Una cosa, el nivell està altíssim, No m'ho esperava, Roger. Jo tampoc. No m'ho esperava de tu, això. Amb una passió, amb un moviment de mans, quasi que l'interpretava, Sí. Espectacular. Vale, va. Molt bé, tio. Ara, clar, ha estat un problema perquè ara qui ho fa, això? A veure, va. Va, sisplau, voluntaris. Pau, el que podem fer és... Ara podem fer frase per frase, saps? O sigui, frase per frase? Això no es pot igualar. O secció per secció, allò... No? Doncs va, farem una cosa. És molt fort, La plana major d'aquí davant, una frase a cadascú. Sembla bé? Vinga, va. Hi ha un paper. Una frase a cadascú. Què hi posa?
El drac es deixa la bombona de botano a casa. I per tant no podrà cremar el drac. Ai, el Sant Jordi. Una frase i cadascun de la història. Doncs hi havia una vegada un drac molt amoïnat perquè quan va ser l'hora d'anar a atacar el poble no li sortia res per la boca. I el drac, com que estàvem en un món molt ecologista, no li sortia la bombona de butà, ho va intentar fer en plaques solars i no ens en vam sortir. Però encara els hi quedava el recurs d'anar a buscar la flama del Canigó i van anar a buscar la Rosa i el Joan, que la van anar a buscar fins a Oliana. Ara hauríem de cantar Citrill, però no sé com va la cançó. Doncs quan va ser Oliana va dir anem cap a Solsona, que Oliana és bastant lletxot, i comencen les faltades. I venim a Solsona, i a Solsona doncs, va poder fer tot el que volia fer. Molt bé, no? Va, en fem una més, tenim més Marc a tocar el piano. No, Pol s'ho fa molt bé. Pol fa molt bé. Sí. Aquest cap li sembla curt, però no, és llarg. És llarg. A veure, va, Maria, va. Anima't, vine. Sí, un tros. Un tros i després quan te'l cansis pots decidir tu qui continua. Cada cop ho fem diferent, això. Fas la meitat i dius, ara ja està, no vull saber al final, li passes a qui vulguis del públic. Sant Jordi i la pedra filosofal. Hi havia una vegada un senyor que es deia Jordi i que va arribar aquí a Solsona buscant la pedra de la felicitat. I clar, doncs aquí a Solsona, amb aquests carrers i tot, doncs es va començar a perdre. I va acabar ben perdut per aquí als carrers demanant a la gent on trobar doncs, la pedra de la felicitat. Perdó, és que estàvem xerrant. Està fent el traspàs. Estava perdut. El drac, ben perdut, no sabia cap on tirar. I va dir, espera, que aquí dins del nucli antic hi ha moltes pedres que parlen. Potser seran la pedra de la felicitat. Deixa'm anar a buscar alguna pedra a l'indret més important de la ciutat. I va anar directament cap al pou de gel perquè és on qualsevol persona deixaria una pedra fresca perquè es mantingui durant molts anys. El que va passar és que el pou de gel estava tancat perquè el Pau estava aquí fent un podcast. Llavors, Sant Jordi estava aquí darrere. Quan puguis, Pau, obre-li un pou de gel i solucioneu el tema. Seria això. Molt bé, doncs sincerament, jo avui al matí m'he llevat i pensava, no em donava ni un duro per això, pensava, no ens en sortirem. Tenim temps d'una més? Una més, sí, que tenim papers, no? Ara tu, Marc. Va, comença tu i després tu decideixes a qui li diem. Comences tu la llegenda. Ah, però agafa un paper d'aquests, no? Agafa un paper i després tu decideixes a qui li passo el micro. Sant Jordi en realitat és el cantant de Buós. Hosti, noi. Diu la llegenda que per allà baix... Toca el Buós. Com fa el Buós? Lo. Diu la llegenda que Sant Jordi va matar el drac. Però el que no sap la gent és que Sant Jordi és de Calafell, poble originari dels Buós. Sant Jordi antigament no feia de Sant Jordi, tenia un altre ofici. I aquest ofici era el contrari de Sant Jordi, que és lluitar contra el mal, que era fer el mal. I amb com feia el mal? Doncs cantant a Buós. Continuï la gent. Qui? No sé, per allà darrere. No. El Carles. T'ha tocat.
era dolent. Molt. Això diuen. I, bueno, doncs el cantant de blues es va convertir. Va passar a ser millor persona, va deixar la música i es va fer frare a Montserrat. Quin canvi, jo diria que encara hi és predicant la llegenda de Sant Jordi precisament. Molt bé. Bueno, èxit, bé, no? Bé, èxit brutal. I ara, com dèiem, ja que tenim aquí una parada d'Òmnium amb autors locals, el Roger, que abans ho ha fet tan bé, que li tornarem a deixar el micro, parlarà amb alguns dels companys. Si voleu fer-ho aquí, es veurà millor per les càmeres. Sí. Molt bé, què tal? Bon dia a tothom. El que volíem nosaltres una mica era parlar amb els autors locals que tenen els seus llibres, que ens poden presentar si han fet alguna cosa nova, que ens podem parlar de com veuen el Sant Jordi aquest any. Què et sembla? No sé, Toni Fernández, vols venir a parlar? Va, vine. Un aplaudiment pel Toni Fernández. Música de médico de família. Toni saludant al públic. Com estàs? Toni. Molt content. Gràcies per fer aquest programa, per tenir cura dels germans pobres de la cultura del Solsonès, que són els escriptors. I felicitats a Òmnium per tornar-ho a fer. Molt maco. Un aplaudiment per Òmnium. Molt bé. Toni, com estàs? Com veus el Sant Jordi aquest any? Bé, pinta bé, encara postpandèmia. Solsona no hem aconseguit tenir un bon Sant Jordi. Jo crec que hem de ser una mica crítics i hauríem de treballar. No som un poble de Sant Jordi. I crec que aquest any hauríem de canviar-ho, hauríem de petar. No pels autors locals, que no serveixen per res, sinó per la festa en si. És curiós, no sé si coincidireu amb mi, però no som un poble de Sant Jordi. I això hauríem de revertir. O sigui, jo espero que aquest any sigui l'any. Molt bé, fantàstic. Tens alguna proposta nova, algun llibre que ens escriguis nou per aquest any? Sí, estic molt content aquest any. No es nota, Toni? Home, alguna demanda hem de fer, està molt bé, ja que hi ha eleccions aviat. Això molt bé. Estic molt content perquè he aconseguit fer una cosa que volia fer, que és un llibre de bruixes, de parlar de les bruixes. El tema de les bruixes tampoc el tenim ben tractat a Solsona. No tenim, a tot Catalunya tenen el seu d'això de bruixes i aquí no hem fet un recull de les nostres bruixes. I el tema de la bruixeria s'ha tractat sempre d'una manera una mica banal, no? Com si unes dones que ballen a la nit per al dimoni, i l'he actualitzat en ple segle XXI. Molt bé, fantàstic. Doncs esperem que en venguis molts, que agradi molt a la gent. Alguna cosa més? No, animeu-vos que consumiu, clar, almenys literatura en català. Vull dir que és un moment per fer alguna cosa així. El meu llibre, doncs, si el voleu llegir, jo crec que gaudireu, perquè parla de dones sàvies i valentes, i també parla de la física quàntica i parla de la sensibilitat electromagnètica i coses d'aquestes, però si no és aquest, que sigui un en català. Molt bé, Toni, merci. Un fort aplaudiment! El Jordis, que Cardona, si vols venir, fantàstic. Ara rebem amb un aplaudiment també el Jordi Cardona, no? Com estàs? Ben gelat. Gelat, és que és una cantonada que fa fred aquí. Al Quirze li toca el sol al cap i a la Clàudia també, però aquí fa més fred. Fa bastant fred amb aquest raconet. Què tal? Quin llibre ens presentes, si ens en presentes algun? No, la meva última obra és del 2019. Va néixer amb la pandèmia. Va tenir mala llet, pobre. Un moment difícil. Què tal? Sí. Com veus el panorama? Ets tan crític com el Toni? Em sembla que no aniria gaire lluny d'ell. Jo només hi afegiria que he dit que es llegeixi sobretot llibres en català, jo hi afegiria que es llegeixi llibres d'autors locals, com amb les verdures i la fruita, la literatura també hauria de ser bastant de proximitat. Molt bé, em sembla bé. Què més? Què ens pots explicar? Què hi afegiries? Alguna cosa més? Passem la paraula al Jordi Torrent. Sí, bueno, només afegir-te que ara que s'hi més enganxat, que estic a punt de marxar perquè he d'anar a recollir un premi aquesta tarda. Moltes felicitats. Quin premi reculls? Bé, el nom del premi no me'n recordo. No és els Premis Drac?
No. Recordeu, avui els Premis Drac aquí a Solsona. És que ha passat una coseta una miqueta estranya. Normalment, quan guanyes un premi, t'anuncien amb una setmana de temps. I estava treballant i em truquen i em diuen bueno, és que demà hi ha un lliurament de premis que havia de ser demà passat, però és que l'hem avançat a demà i hauries de vindre. Dic, hòstia, no fotis. I, bueno, doncs ja vindré. Cap on és això? A Ribes de Freser. Ribes de Freser, fantàstic. Molt bonic. Doncs escolta'm, felicitats i per molts anys. Gràcies, igualment. Enhorabona, molt bé. Jordi, com estàs? Bon dia. Fot-li canya, Roger, aquest. També és un habitual de les cadenes els matins del dissabte o no? Habitual no, però ja ha vingut, eh? No m'atreveixo encara, no? És que és un món, eh? És un món. I ha portat un amic dels Estats Units. Ha portat gent de tot el món que ha quedat impressionat de les cadenes. No, perquè realment és una religió. Anar els dissabtes al matí passen moltes coses. A mi és una cosa... Es poden fer novel·les. Encara hi ha algú que ha d'escriure una novel·la del que passa allà cada dia. Jo he viscut coses extraordinàries. Fantàstic. Jordi, que ens presentes alguna cosa? Vens amb els teus llibres últims? Bueno, jo he publicat amb Edicions 62 un llibre ara que va sortir el mes de febrer, que es diu La globalització a la deriva i que explica una mica la història de la globalització econòmica del món, on ens trobem ara, que sembla que ens trobem un punt d'inflexió, una mica de canvi i cap on podria anar en el futur, aprofitant la meva experiència. Jo treballo al Port de Barcelona, una mica. Molt bé. Sí, al Port de Barcelona, és veritat. Què més? Què ens expliques? Aquest Sant Jordi, com ho veus? Ganes? També tens una visió crítica? Del Sant Jordi? No, home, jo crec que és un dels dies més macos que es celebren a Catalunya, per no dir el més maco. Vull dir que no, jo trobo que és un dia fantàstic i no sé, tant de bo n'hi haguessin molts de similars amb el que li agrada a la gent sortir al carrer, fer coses, la quantitat d'actes que es munten, no sé, jo trobo que és un dia molt maco, la veritat. Molt bé. Què més? Vols comentar alguna cosa més? Hi ha veus que m'han ficat un micro a les mans i tampoc no sé massa què dir perquè no m'havia preparat, però... Sí, home, si ho fas bé, Roger, ho fas bé. Jo no soc de Solsona, jo soc de Barcelona, però soc un fill adoptiu, tinc tota la família aquí, la dona, els sogres, que són molt més que uns sogres, allà asseguts sempre, donant suport a la família, i el nebot aquí, que per això que et diu que em fotis canya, i no, molt content de que m'hagin convidat aquí avui, la Tate, els d'Òmnium, i molt content, com sempre, d'estar aquí a Solsona. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jordi. Bravo! Fantàstic. I ja per anar acabant, no sé si la Pilar dels 3 punts ens voldria dir alguna... Pilar, ens vols dir alguna cosa? Sí, no? O per què no? Sí, va, per favor, va, sisplau. Pilar, va! Ens pots explicar la campanya aquesta del llegir que tens aquí a sobre? Rosa, explica'ns-ho tu, va. Va, un aplaudiment per la Rosa. Rosa. No. Bé, doncs jo, 4 paraules sobre aquesta campanya que ha engegat Òmnium, ara per les biblioteques escolars, un nou catàleg de llibres, uns llibres així més moderns, que puguin atraure els joves de 5è i 6è i 1è i 2è d'ESO. I la cosa consisteix en això, les escoles que n'han estat interessades s'han inscrit a la campanya, que el Solsonès estem molt contents, n'hi han inscrit 5, Satelsis, Vinyet, l'Aser de Llobera, la d'Aigua d'Hora Navès i l'Institut, Francesc Ribalta. Llavors, aquesta campanya funciona gràcies a la col·laboració també de les llibreries i el gremi de llibreters, per això avui hi ha la Pilar aquí, i que tenen tot un ventall de llibres que estan dins d'aquest catàleg. I llavors la cosa consisteix en que la gent vulgui participar i vulgui col·laborar a renovar els llibres de les biblioteques escolars i així potenciar que els joves trobin gust a la lectura. Llavors és això, comprar un llibre, dipositar-lo en aquesta caixa, acabat el Sant Jordi, recolliran tots els llibres de les 134 llibreries que hi ha a tot Catalunya i llavors faran uns lots i repartiran a les escoles. Us animo a col·laborar-hi. Molt bé. Molt bona iniciativa. Ja ho sabeu, teniu feina, a comprar allà i allà. Sí o no? Sí o no?
Que sí, Roger? Correcte, perdó. Sí. I has participat, Roger, tu, en aquesta iniciativa? No, encara no, però... Estàs al caure. Ja participarem, estem al caure. Molt bé. I ja està, per mi ja ho tenim. Només recordar-vos que avui al vespre hi ha els Premis DRAC, al Teatre Comarcal, encara podeu comprar les últimes entrades que queden. Tocarà el Cesc Freixes, gran concert. Molt bé ho fa. Molt bé, és que és un bon músic. Sap molt. En sap bastant d'això. I ja està, merci senyors, gràcies. Molt bé, gràcies Roger. Un aplaudiment pel Roger, que ho fa molt bé. Has salvat el podcast, el Roger, Sí, molt bé. Ha omplert la quota. Doncs bé, parlant de Premis DRAC, crec que tenim una bona notícia, no? Sí. Què hem de dir, Pau, sobre els Premis DRAC? Hem de dir que sortegem una entrada pels Premis DRAC i podreu veure en directe el concert de Cesc Freixes. Però se l'han de guanyar. Se l'han de guanyar. Sí, realment no és un sorteig. Bueno, és qui se la guanyi. És qui se la guanyi. Llavors, seguint una mica amb la tradició, nosaltres sempre acabem els programes amb un herle, que és que els tècnics tenen una cançó i hem d'endevinar quina cançó és. Normalment els tècnics són qui trien la cançó, però avui doncs s'hem deixat descansar una mica, però altra feina tenen allà darrere, i hem sigut nosaltres qui l'hem triat. Però serà una mica diferent. Jo, que m'agrada molt aquest així una mica de... Anem a provar les coses, a veure com funcionen. Vaig pensar que en lloc de ficar una cançó i dir-la al moment, perquè podria ser instantani, va dir, anem a fer-ho una mica més difícil. Llavors, sentireu diversos àudios. Sentireu la cançó, però la sentireu una mica diferent. Primer sentireu la pista de la bateria. Si algú coneix la cançó superbé, dirà, pam. Després hi ficarem el baix. Dona una referència, dius, potser hi ha d'allò. Després entrarem la guitarra, piano, i al final ja, si no la sabem, doncs ficarem la cançó normal i l'endevinareu, segurament. Llavors, és això, el primer que la sàpigui, que cridi fort o que aixequi la mà i s'endurà aquesta entrada al Premi DRAC, no? Correcte. Doncs som-hi, David. Ojo les orelles. Primer àudio, Marc Fiu, crec que es diu. Ojo aquest break, és molt característic. De moment tenim una mica música així... Jo no tinc ni idea, però si ho tinc tampoc ho diré. Així una mica disco, no? Següent pista. De moment ningú s'anima a saber... Animeu-vos, crideu fort, Què diu? Diuen Stevie Wonder. No és Stevie Wonder. Sentim el baix. Podria seguir sent Stevie Wonder, també, per aquesta onda així discotequera. Anys 70. Ningú s'anime. Següent. Una guitarra funky. Jo no sé quin és. Bueno, també es tracta una mica d'això, no? Si no, no tindríem secció. Vols improvisar poc? Següent, David. Baixem. Ojo pista aquí, Ojo pista, Ojo pista important aquí al final, La 4. Tenim el piano. Ara que ho ha de conèixer ja, Coneixeu? La coneixeu? Deixa-la un tros més que... La coneixeu, aquesta? No. La gent ballant, és igual la cançó. Ojo pista, Puja, David. Carles. Com? You Can Dance o alguna cosa així s'ha dit. Ho donem per bona. Bueno, vale. Dancing Queen d'Ava, correcte. S'endú l'entrada. Carles Vilaseca. David, si vols ficar l'últim àudio. Hòstia, Sarri. Va, vaig treure el piano aquest, perquè dic, si fico el piano aquest... Sí, però bueno, el ritme és el que és. Res més, marxem de bon humor, no? Fa bon temps, Sant Jordi, Cultura, Òmnium, Premis DRAC, compreu entrades. Ja ho tenim. Molt bé. Bueno, escolteu, és l'última vegada que ens veieu tots tres junts. També ho vam dir fa 3 setmanes. Sí, perquè no sabíem que passés. No sé què ho sabíem. Però bueno, mai se sap quan ens podem tornar a unir els camins de la vida, no? Sí, perquè ja ho diuen. Ja ho diuen. Camins que ara s'esvaeixen. Exacte. Res més, agrair a tothom que ha fet possible això, tant l'Arnau com el David, a la part tècnica, i la Marta també, a Òmnium i a tota la gent que ha vingut aquí de públic. Res més, ens veiem als carrers. Molt bon Sant Jordi! Bon Sant Jordi!